explicaré com funciona Gmail. El primer que heu de fer és anar a la pàgina de Gmail, a Google. Aquí poseu la vostra adreça que us hem creat, sempre en minúscula, i vigileu que aquí posi la part de darrere Escola La Portalada en el cas que tingueu aquesta. Després poseu la vostra contrasenya, que us recomano que hi hagi números, lletres i mayúscules. I que no sigui el vostre nom, coses que siguin difícils. La vostra pel·lícula preferida, per exemple. Un cop arribem aquí, aquesta és la vostra safata d'entrada. Aquí us arriben els correus electrònics, que serien com cartes. Aquí teniu una rodeta de configuració, que ara provarem què passa. Aquí teniu temes i això us permet canviar el fons de la pantalla. Anirem a temes i podreu triar una imatge. Aquí hi ha imatges que ja us donen, i colors, ho veieu? El que vosaltres vulgueu. Però també podeu anar a les meves fotos. Si anéssiu a les vostres fotos, aquí us deixaria entrar al vostre Google Drive per mirar les fotos que teniu. Jo triaré una d'aquí, per exemple, aquesta de la lluna, la cliqueu i li diu desa. Veieu? I es canvia. Sí? Però posaré una altra perquè es vegi tot una mica més clar. Ara que ja sabeu canviar el fons, anem a buscar aquí un avatar. Aquí el que podeu fer és posar un dibuixet que es diu avatar. No poseu la vostra foto. És millor que poseu un dibuixet. Com ho faig? Aneu a internet i poseu crear un avatar. Trobareu molts llocs on podeu fer-ho servir. Fem aquest mateix. I començareu. Trieu si és femení, els ulls, aquí teniu el cabell, aneu triant, sí? El color de cabell deu ser això, sí? Aneu triant els ulls, un cop ja ho tingueu tot fet, aquí li doneu aquí i el descarregueu, I veieu que aquí es descarrega. Sempre anirà a la vostra carpeta que posa descargues. Veieu? El tinc aquí. Com el posem? Anem al nostre correu. Ara tanco això. I li dono aquí aquesta imatge de fotos. Torno a repetir el que he fet. Li dono aquí a la P, li dono a la foto i ara diu que la pengi. Seleccionaré una foto de l'ordinador perquè ara la tenim a l'ordinador. La vaig a buscar. Aquí, veieu? La tinc aquí. Li dono a obrir. Seleccioneu la part que vulgueu i l'estableix com a foto de perfil. A vegades triga una mica a carregar. Veieu? Ara no em surt, però segur que d'aquí una estona em sortirà. Més coses que teniu dintre del vostre correu electrònic. Aquí teniu l'accés a Google Classroom, que els de cicle superior ho fan servir, el Drive, que us vaig explicar l'altre dia, el calendari, això és els sites, que vam crear les pàgines web l'altre trimestre, el Meet, que serveix per fer videoconferències, i aquí tindríeu els contactes. Aquí podríeu ficar, per exemple, crear un contacte i podríeu posar el nom i cognom dels vostres amics, el seu correu electrònic, el telèfon, i seria com una agenda, i els aneu desant. I aquí us sortiria com una agenda de tots els vostres contactes. Més coses. En el cas que algú li surti en anglès, hauríeu d'anar aquí, a la rodeta, a configuració, i aquí a idioma, ho veieu, el canvieu a català. D'acord? I quan l'hàgiu canviat a català, aneu a baix de tot i li digueu desar canvis, perquè si no, si tanqueu directament, no es canviarà. D'acord. La safata d'entrada, imagineu-vos que hi ha un correu que voleu guardar, li podeu donar aquesta estrellita i us col·locarà en aquesta carpeta. Això són com carpetes. Aquí és on arriben tots els correus i aquí, veieu, s'ha posat aquest de destacats perquè li he posat l'estrelleta. Aquí us teniu els correus que hàgiu enviat.
Aquí els esborranys, si escriviu un correu però encara no l'heu acabat, se ficarà en aquesta carpeta. També podeu marcar com a important, xats. I aquí teniu la paperera. Si esborreu i després us arrepentiu o necessiteu recuperar aquell correu, el trobareu aquí a paperera. D'acord? Vale. Anem a veure com es crea un correu electrònic. Primer de tot, li donarem aquí a redactar i se'ns obrirà aquest espai d'aquí. Per A, aquí heu d'escriure a qui li escriviu aquest correu electrònic. Això és important que estigui ben escrit perquè si està mal escrit no li arribarà. D'acord? Quan ja heu escrit el correu electrònic a qui li voleu enviar, és a dir, el de la mestra o un amic, un company, el poseu aquí. Si són dues persones, quan ja heu escrit un, en poseu un altre. Cap problema, aneu posant i se us aniran posant al costat. L'assumpte heu d'explicar més o menys de què va. Vale? Explicació de Gmail. D'acord? Llavors aquí és on està el cos, heu de començar a posar. Doncs hola, primer saludem sempre una coma, deixem un espai i aquí comencem a escriure allò que ens vingui de gust. Jo ara ho faré així de qualsevol manera perquè així us vaig explicant. Vale? Quan ja heu explicat tot el que voleu, llavors és el moment del comiat. Vale? Heu de posar doncs adeu o fins aviat. I per últim aquí hauríeu de posar el vostre nom i cognom perquè seria com la vostra firma. D'acord? Més coses que tenim en aquest correu electrònic. Imagineu-vos que li esteu enviant un correu a la mestra i heu de posar els deures que heu fet. Aquí teniu una sèrie d'opcions, sí? Primer de tot, aquí tenim opcions de format. Què vol dir? Imagineu-vos que aquesta lletra no ens agrada. La selecciono i dono a la A i aquí puc fer. La puc canviar de color, aquí color de text i aquí color de fons. Mireu. Per exemple, vaig a posar que sigui blava la lletra, ho veieu? Però vull subratllar aquesta paraula d'aquí. Llavors, vaig aquí, a color de fons, i li dono el color groc. I veieu que es queda subratllat, per si heu de dir alguna cosa important o remarcar alguna cosa. Després, aquí, això seria posar-ho en negreta. Si li donem, s'us posarà en negreta. És una mica semblant al Word. Aquí tindríem la cursiva i aquí tindríem el subratllat. D'acord? Aquí està el tipus de lletra. No n'hi ha molts, però bueno, està bé que hi hagi algun altre tipus de lletra diferent que puguem triar. I aquí tenim el tamany. Aquí pots ja triar això i vaig a posar que sigui gran. Veieu? I canvia el tamany. D'aquesta manera podeu editar el correu com vulgueu. Més coses. Bueno, aquí si heu de numerar també us faré una llista amb números. Aquesta part d'aquí, aquest clip, adjuntar fitxers, si us aneu posant darrere, a sobre, vigileu, mireu que ja us va posant el que és cada cosa. Aquest d'aquí, del clip, és molt important, perquè si heu d'enviar a la mestra doncs un arxiu, una foto, o una imatge, o un vídeo, o un arxiu d'àudio, doncs és important que sapigueu. Ara imagineu que vaig enviar la foto aquesta, la triaríem, li donaria acceptar i veieu, s'està carregant. Però també li vull enviar una fitxa de deures que tinc per aquí. Doncs torno a donar-li el clip, poso la fitxa de reforç que li vull enviar i li dono a obrir. I també es carrega la fitxa de reforç. Ho veieu? D'aquesta manera podeu enviar els deures fàcilment. Després, imagineu-vos que també aquí teniu emoticones. Podeu inserir una emoticona. Sí? N'hi ha molts. Aquí els teniu classificats, hi ha molts tipus. Vale. Què més? Això d'aquí és insereix un enllaç. Per què serveix això? Imagineu-vos que teniu una pàgina web, ara us posaré la d'Edu 365, vale? I jo li vull enviar a algú perquè vull que miri alguna cosa. Imagineu-vos que m'agrada, mira, el National Geographic, i vull enviar-li a un amic o a la mestra això del National Geographic. Doncs anirem aquí dalt
agafarem aquesta adreça d'aquí que es diu URL, la copiareu amb el botó dret del ratolí, me n'aniré al correu electrònic i clicaré aquí damunt d'aquest símbol que vol dir insereix un enllaç. Clico, veieu que us apareix aquestes dues coses, no? Aquí adreça web, aquí haureu de posar amb el botó dret l'enganxo l'adreça URL del National Geographic. Que sí, que abans ho hem vist, que l'hem copiat? Molt bé. I aquí això ho esborreu i poseu el text. National Geographic. I li dono aquí a d'acord. Veieu que s'ha ficat de color blau i subratllat? Què vol dir? Que quan jo enviï això a algú i ho obri, li donarà aquesta paraula d'aquí i s'obrirà exactament això que és el que vosaltres li heu enviat. D'acord? Més coses. L'altre dia vaig explicar en un altre vídeo, això és el Google Drive. Sí? Que el Google Drive servia per endreçar i guardar coses, és com una carpeta que està en el núvol i allí podem posar fitxers, música, àudios, fotos, de tot. Imagineu-vos que heu d'enviar un vídeo i aquell vídeo ocupa molt d'espai i el correu electrònic us diu no, aquest vídeo no el pots pujar perquè ocupa molt d'espai. Doncs el que farem és que l'haurem de pujar des del Drive. És a dir, el pujarem al Google Drive nostre. Ara anirem a fer la prova. Mireu. M'aniré aquí. Aquí és on tinc el meu Drive. Veieu? L'obriré. I aquí és on tinc els meus documents, fitxes, imatges, etc. D'acord. I ara imagineu-vos que aneu a pujar un vídeo. Li vaig aquí a adjuntar fitxers, com faríem sempre. Vaig a buscar un vídeo. Per exemple... Vull pujar aquest vídeo. Li dono a obrir. Veieu què passa? Diu, els fitxers grans s'han de compartir mitjançant Google Drive perquè supera 25 megas, és a dir, que ocupa més espai del que pot pujar al correu electrònic i us diu que primer ho heu de pujar en el Google Drive per poder-ho compartir. Li dic que d'acord. Com que li he dit d'acord, automàticament me l'està pujant en el meu Google Drive. Un cop ja estigui pujat del tot, li donareu d'acord i ara no ho podré fer perquè tarda molt. I us el posarà aquí, ¿vale? Però vosaltres us espereu que carregui sencer, us el posarà aquí al correu electrònic i a més el tindreu aquí a la vostra carpeta de Google Drive. Això és per inserir imatges. Li cliqueu i aquí tenim la imatge que hem pujat abans de l'avatar, que veieu que encara no s'ha actualitzat, Tarda bastant, ja us ho he dit. Potser un dia, potser el dia següent està pujat. Trio una imatge o si no vull triar aquesta imatge i vull pujar una que tinc a l'ordinador, vaig aquí a pujada. Tria fotos per penjar. Li dono, torno a obrir la meva carpeta que tenim a l'ordinador. Vaig a descàrregues, agafo una carpeta, una foto i li dono a obrir. I ara s'està penjant, ho veieu? Quan s'acabi de penjar, l'haurem de clicar i veieu que s'ha posat el correu electrònic. Us dona l'opció d'editar-la, imagineu-vos, és que aquesta foto és molt gran. Doncs la clico, agafo aquest requadre i la podem fer més petita. O cliqueu i veieu que posa petita, mida predeterminada, original, o si no la voleu, suprimeix. Posarem petita. Veieu? I la fa petita. Un cop ja teniu el correu electrònic amb totes les seves parts, heu ficat l'assumpte, heu saludat, heu escrit tot el que voleu explicar, us heu acomiadat i heu posat el nom i cognoms i teniu els arxius adjuntats, us assegureu que heu adjuntat tot el que necessiteu, només falta clicar a enviar. Li doneu a enviar i el correu s'enviarà al mestre. D'acord? Qualsevol dubte, ja sabeu, m'envieu un correu electrònic o parlem per videoconferència. Adéu.